Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita des de Magazín a Telesafor. Es dic, per exemple, ara, tiempos nuevos, tiempos salvajes. Molts sabran a què estic referint-me. Ese mític i històric programa musical de la que en aquell moment era cadena 40 principales Gandia, l'emissora d'aquest grup mediàtic que va marcar una època. I al capdavant d'aquest programa musical, encara que era més que un programa musical, estaven dues persones. Un era el nostre company Modesto Ferrer, actual cap d'informatius de Ràdio Gandia Ser, i també Richard García. Hem quedat amb Richard García, en la emissora de los 40 actual en el grup Ràdio Gandia, per a que porte tot el material, tota la documentació que tinga al seu abast per a que es parle de tiempos nuevos, tiempos salvajes. Estan veient la imatge de la portada del single de los ilegales Tiempos nuevos, tiempos salvajes. I ara estan veient una altra imatge inspirada en l'anterior, una fotografia en la qual podem veure a Richard García i el nostre company Modesto Ferrer. Ah, ja es poden imaginar quin és el protagonista en aquest test de Magazín a Telesafor. Ens hem baixat així a l'estudi de Los 40, que és l'emissora musical d'aquest grup mediàtic de Ràdio Gandia Ser, per a parlar d'aquest programa musical que va ser mític, que va marcar tota una època, no només en Gandia i no només en la resta de la comarca de la Safor Veïdina, sinó més enllà. Tiempos nuevos, tiempos salvajes. La veritat és que ja està celebrant-se el 40 aniversari de los 40 i este programa va ocupar tota una dècada i, com deien, va marcar una temporada molt, molt productiva. La veritat és que els pares de la criatura s'ho van passar molt bé. Nosaltres acudim a un d'ells, Richard García. Què tal? Bona vesprada. Bueno, tenien ganes de xerrar per a aprofitar aquest aniversari de los 40 per a parlar de tiempos nuevos, tiempos salvajes, que van a ser, així tenim els diferents logos, quan era cadena 40 principales. Però en el segon dels logos. En el segon dels logos, perquè la evolució és un poquet anant modificant-se. Tiempos nuevos, tiempos salvajes. Com recordes aquells moments, junta a Modesto Ferrer, perquè així se'ho cuinàveu, se'ho menjàveu, se'ho feu, els dos mano a mano. Va ser una època bonica? Va ser una època interessant perquè tinguérem la sort que va coincidir, no?, s'alinear en els astres en certa mesura. Per què? Perquè hi havia una ràdio que posava una música que després s'escoltava en els pubs, que agradava a la gent i, clar, diguem-ne que tancàvem el cercle. Però també teníem clar que nosaltres érem una part d'una cadena que venia d'abans, vull dir, als 70, 80, inclús als 60, a Gandia ja se feia rock. I nosaltres estiguérem des del 86 fins al 95, més o menys, durant una dècada, de 40 anys, no?, que compliré en guany esta emissora, 10 d'ells estiguérem en antena dijous i divendres, vam tindre dies alternatius, i com te deia, nosaltres érem una cadena, una part d'aquesta cadena, que després ha ocorrit que han hagut grups molt importants així a Gandia. Per exemple, la setmana passada eixia un disc de Pablo, no?, de Ciudad Jara. Jo espero que, en fi, que no sé si Pablo o sa mare, que la vam tindre de professora tan Modesto com jo, ens escoltara i que nosaltres deixàrem, no?, aquesta semilleta per a que després, aquesta llavoreta, per a que després el rock no morira, no?, així en Gandia. Més que viu. Tu acabes de parlar de grups de la Safor. Jo tinc a ser la xulla, hem de parlar de Futuro Imperfecto, 24 dioptries, 8 sentències, Vado Permanente, molta producció musical i en un bon rotllo. De fet, jo continuo tenint amistat en tots ells, en uns més que en altres, però tenim contacte. Per exemple, mira, fixeu-vos en això. Vegeu? En este concurs de Gordons de l'any 92 a Madrid, Futuro Imperfecto va guanyar el concurs, els pagaren uns diners que es va permetre gravar el seu primer i únic CD, que es deia Veles i Vents. Guanyaren M-Clan. Sí, sí, però per exemple... Si apunta bé malt. Sí, els primers discos de 24 dioptries, per exemple, que veiem ahir, apareguen a finals dels 80.
Després també un single de 8 sentències també a finals dels 80, però després ja vam tindre la sort de repent a principi dels 90, que va ser el CD de Futuro Imperfecto, el LP Mundo de Locos de 8 sentències, el CD de Miguel Zahid i 24 dioptries, el CD de Futuro Imperfecto que comentàvem abans, Bells i Bens. A tot això, prèviament, va haver un treball de maquetes que venien a portar-nos a la ràdio. Venien, en forma de casset. Sí. Vado Permanente venia en esta maqueta i en esta cançó que es deia Borratxera en Cavila, que era un èxit en els pubs. En els pubs la gent ballava i cantava esta cançó. Esa era la clau de l'èxit. Sí, hi havia un ambientillo. En certa mesura, connectàrem amb la gent perquè érem part de la gent. Teníem la seva edat. Ens agradava el mateix que a ells. I tot això em semblava que era, en fi, que no era massa correcte que es perguera. Perquè jo porto anys buscant, per exemple, per Facebook, per xarxes socials, i és una època que me pareix molt intensa, molt interessant, que se produïren fets de molta pegada, sí. I no hi havia apenes documents. I tot això, el que me va provocar és crear una pàgina en Facebook que es diu Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Vaig parlar amb Modesto, perquè al cap i a la fi són 50, però ell no és molt de Facebook. I per això decidirem obrir aquesta pàgina. No? Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes en Facebook, que era per a documentar, no?, aquesta època, sense caure en la melancolia o en la nostàlgia. No? A mi em sembla que la nostàlgia és molt perillosa. Sí. És a dir, si tu te quedes en aquella època i no evoluciones, me pareix que al final, quan aplegues a l'última de les caselles, ja has acabat. Sí. Jo crec que si a tu en els 80 t'agraden grups com los Nikis, ara t'ha d'agradar Carolina Durante. Per què no l'escoltes i per què sempre estem en el tema de abans la música era millor i tal? Perquè avui en dia no l'escoltes. Abans sí que dedicaves un temps, no?, a disfrutar, a anar als pubs, a escoltar música, a comprar-te discos. Ara no ho fas. Bé, doncs és una manera de, si sumem, diguem-ne, les noves generacions als que ja estem en la pàgina, no?, Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes Gandia, jo crec que això pot no tindre fi. Sí. I, com te deia, pensava que no trobava massa documentació, que sempre que parlem d'un concert històric, com per exemple el de Pistones, que va nevar, tot el món recorda que va nevar. Sí, sí, ja ho sé, que va nevar, sí, va nevar. Però busquem fotos, busquem gravacions, que he trobat una gravació d'aquest concert, busquem documentació, mirem quin dia va ser en concret, i això pot acabar perfectament en un llibre, però documentat, presentat, no? Fer algo seriós, no? Que no siga un llibre d'una colla d'amics que contem el primer que se'ns acudi, sinó, bueno, tragam-ho a la llum, que vagi així, segur que n'hi ha molta gent en la Safor que té fotografies, que ha anat a concerts, que conserva les entrades, igual que he fet jo. Bé, doncs estaria bé que les recopilàrem i que en un temps, no dic demà, però en un temps, no sé, 3, 4, 5 anys, perquè és una llavor important de molt de temps, bé, doncs acabarà en un llibre, una exposició, quizà, no sé. Concerts com les imatges que estem veient, que hi ha algunes, es has facilitat algunes fotografies de concerts i també de cartells que anunciaven grans concerts, perquè així teníem visitants de luxe del panorama estatal. Sí, i no sols al pàrquing municipal, que era el major escenari que hi ha hagut mai en la Safor, que era on per la fira ha passat els moments. Mare meva, Martirio, Toreros Muertos, Desperados, Comité Cisne, Radio Futura, Gabinete Caligari, Los Sencillos, Loquillo. Així ha passat gent molt, molt potent, inclús actuacions internacionals com Dan Jericho, Peter Murphy, però també hi han concerts que jo considero que han sigut importants. Per exemple, mira, per exemple este, no sols a Gandia, este d'Héroes del Silencio, hi ha algú que s'ha molestat en pujar tot el concert, està en les xarxes socials, te'l pots baixar, te'l pots descarregar i pots escoltar-lo. O, per exemple, tenim imatges també d'un cartell que en l'any 85 va vindre el mític grup Golpes Bajos, va estar actuant junt a on era Tano, sí. en eixe carrer. O, per exemple, hi ha un concert també que molta gent recorda, del que també tenim l'entrada per a veure-la, que van actuar en el camp de futbol del Grau, en el Fort Llopis, tant Mecano com l'último de la fila. És a dir,
Mecano, l'últim a la fila, Danza Invisible, que també tenim l'entrada i també tenim imatges, actuaren en l'Institut Vell, i actuació mítica de l'Institut Vell, en l'any 86, la de Nacha Pop. Quan no eren un grup tan conegut i tan famós, ni Antonio Vega era qui després, malauradament... Sí, ja els teníem així. Sí, ja els teníem així. I a més, era molt interessant perquè aquesta actuació era, diguem-ne, la cloenda d'una activitat que es va anomenar Nothing is Real, que consistia en contar la història de la música durant un temps, i a més se contava en un programa mític que va haver en los 40 de Gandia, que es deia Destino a la Noche. I diversa gent, entre altres, vull recordar a Vicent Olaso, bibliotecari d'Oliva, el que va ser, fa uns mesos, me va dir: Richard, has d'escriure un llibre sobre... Uau, igual que la foto que has mostrat abans de Modesto i meua, emulant la portada que li va fer Ukalele, o que va utilitzar Il·legales d'Ukalele. Aquesta foto ens la va fer també un amic nostre, que diuen Ramon Villar, que també va faltar recentment. Vull dir, són dos, no sé, com dos esperits, no?, que tiren de tu i en certa mesura i t'impliquen, no? Que has de contar-ho. Jo crec que estem en l'obligació de contar-ho. Estem parlant de música. Sí. Anem a escoltar música. Nomenat esos grups de la Safor, entre els quals els mítics 24 Dioptrias, qui no ha ballat, qui no ha estat en una festa al ritme de 24 Dioptrias. Hem triat, s'has dut, una peça, Rock Alcohol. Como pude haber cogido un cielo tan grande.
¿Cómo pude haber cogido un cielo tan grande? Empezaba a creer en el té, en la movida, el alcohol y el anís. Empezaba a creer en el té, en la movida, el alcohol y en vivir. Richard, 24 dioptrías, que ja queda, forma part de la història musical de Gandia, que va sonar més enllà de la ciutat ducal. I així tenim, perquè tenim a la taula aquest ampli desplegament d'aquests documents que esperem que algun dia tinguin pues, l'eixida que els pertoca. Aquestes tres imatges, què es pot dir? Perquè en aquesta primera veiem a nostre company Modesto Ferrer. Mira, aquestes fotografies, per cert, 24 dioptrías, Seguridad Social i 091, el mític grup granadí, vingueren a actuar al tercer aniversari de la festa de Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes, que farem a Falcata. I aquestes fotografies són d'aquest moment. Omplirem Falcata de gom a gom, amb grups com 091, Seguridad Social, no havien editat encara Chiquilla, i 24 dioptrías, això sí que hem de dir-ho. Ens regalaren una versió de Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Estàvem tan nerviosos, Dani, ese dia que ni s'enteràrem. Quina edat teniu en esos? Perquè de quin any estem parlant? En Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes, així en Cadena 40 Principales Gandia. Mira, Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes va néixer com una idea de Rafa Martínez en 1986. I nosaltres veguérem una manera d'entrar en la ràdio, que era el que ens agradava, i començarem a fer el programa amb ell. Bé, ell, per compromisos i demés, ens va deixar que continuarem fent-lo nosaltres i estiguerem fins a l'any 95, que va acabar Modest, perquè 95-96, perquè jo prèviament ja me'n vaig anar a treballar a València. Bueno, estem parlant de Modesto, estem parlant en tu, l'altra costella. L'altra costella. Modesto és com el meu germà, vull dir, aquí quan tinc algun problema i tal, aquí telefones a Modesto. I... El sentiment és mutu, jo això ho sé. Sí, home, és que... Hem estudiat en València junts, ens coneguerem a l'institut, entrarem a la ràdio junts. Vull dir, que jo sóc en ell i dinem en ell. I... Matrimonio bien avenido. Home, jo estic casat, però sí, sí, sí. Sí. Bueno, com deia, Modesto Ferrer, volien que estigués així amb nosaltres, no pogut ser perquè va de roda de premsa, no el deixen parar, però ens visita a través de vídeo perquè volien saber per a Modesto, què va suposar este temps de Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes? Escoltem. Bueno, Modesto, la pregunta que li llancem. Estem parlant amb Richard, tu no has pogut vindre, ja has tornat a la roda de premsa. Què va suposar per a tu Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes? Hola, molt bona vesprada a tots. Hola, Richard. Què va suposar Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes? Va suposar el descobriment, primer, d'una afició. Va ser el descobriment també d'una feina de la ràdio. Va ser el descobriment de moltíssimes coses per a una persona que tenia 18 anys en aquell moment i que començava a fer ràdio i a convertir allò que era la seva afició, la música, en el que finalment va ser la seva professió i és treballar en la ràdio. Va suposar fer...
a una persona com a persona i també com a, com a professional de la ràdio, conèixer també que en la ciutat de Gandia i en la comarca de la Safor hi havia molts músics que van tindre una grandíssima amistat en tots els grups que van aparèixer en aquell moment, i també reafirmar una cosa que hem mantingut durant més de 30 anys Richard García i jo, que va ser pues, unir-nos en una amistat eterna que encara per sort mantenim. Els dos vam estar junts en aquell moment i continuem també com amics ara mateixa. La ràdio va ser en aquell moment motiu d'unió, i la música també. La ràdio, de moment, pues, ens ha separat una miquiua, però l'amistat i la música continua en marxa. Tiempos nuevos, tiempos salvajes, forever. Bueno, Richard, estem arribant ja a la recta final del test de magazine a Telesafor. Modesto. Què podem dir d'ell? Jo sol es puc dir que és el meu germà major, simplement, ja no puc dir res més. En això jo crec que ho conté tot. Hem passat moltes aventures, bones i roïnes, moments millors i pitjors, però, en fi, continuem mantenint una amistat, per algo serà, no? Sí. Després de tants anys. Efectivament. Bé, doncs, ja hem de posar el punt i final. Aquesta és la xerreta que volíem tindre, aprofitant d'este 40 aniversari de los 40 en esta casa, en este grup mediàtic, però, clar, havíem de fer referència a aquesta dècada que va estar Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes, que va marcar, ja ho hem vist, i documents hi ha, la tira, i de ben segur que ens hem deixat més de la meitat per veure. Però ahí està, la pàgina de Facebook, Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes, Gandia, en Facebook. Tot aquell que tinga entrades o tinga fotos de l'època i de més, i ens es vulgui fer aplegar per missatge, seran ben rebuts. La idea és, com dic, escriure un llibre o plasmar d'alguna manera tot això en un llibre, però seria d'ací 3, 4 o 5 anys, vull dir, en calma, tranquil·litat, sí. Fent-ho bé, documentant-ho bé, i sobretot crec que se mereixen els grups de Gandia que visqueren en aquesta època tindre el seu reconeixement. Més que nosaltres del programa, ells, no? Que al cap i a la fi foren els protagonistes. Que tot és uno. Programa, sí, la música, els grups, tot és uno. Per cert, esta es la imagen. Esta es una de las protagonistas que tiene la típica grabadora de esa época, así veiem. Porque 10 documents, y realmente los documents que conservem son los que pasaren per ahí dins. Ah. Es a dir, en so, son cintes, sí, de casete, sí. D'entrevistes, en tenim un fum, pero claro, en televisió, les entrevistes, el so, és complicat, sí. No?, portar-les així. Així tenim, clar, apretat el eixec, s'obri, i així anava el casset, i esta, si poguera parlar d'esta gravadora, contenia mil i una històries, mil i una anècdotes, perquè treballa molt esta gravadora. Ara, per exemple, estem veient la imatge, esta fotografia de Modesto Ferrer en una entrevista amb Santiago Auserón, no?, en Gandia. La fira, sí, en la fira del 89, el braç de Modesto Ferrer, sí. El seu rellotge, amb esta gravadora. Sí, sí, però així ha passat Martirio, Danza Invisible, Duncan Du, que també vingueren a l'Institut Vell, Nacha Pop, en fi... Sí, El Secreto, Rosendo, que soparem en ell, ahí en este mateix carrer, Andrés Calamaro, en fi, ha passat molt esta gravadora. Sí, sí. Pues és el moment de recordar-ho, repescar-ho i que no s'oblide esta part de la història de la ràdio en Gandia. Moltes gràcies, ha estat un plaer, Richard, hem de posar el punt i final. Moltíssimes gràcies. I pues, continuem recordant, i que no s'oblidi la gent, que està a esa pàgina de Facebook, Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes, que poden col·laborar a recuperar esa part de la història perquè quede ben documentada i que ja estiga escrita, que forma part de la història musical de Gandia. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Dani. Posem nosaltres el punt i final. Jo m'acomiade. Així en mà la gravadora d'aquesta època de Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Fins així el test de magazine a Telesafor. Gràcies per la seva companyia, i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos. Hola de nou, benvinguts al mini-espai dedicat a la cursa de la dona. Esta setmana hem tingut els entrenaments a Oliva i a Gandia.
El dissabte, Oliva va ser un entrenament amb molta gent, amb molt d'ambient. Des d'ací volem agrair a l'Ajuntament d'Oliva i en especial a l'àrea d'esport per tota l'animació que va promoure. El diumenge va ser a Gandia, on sempre, al Parc de Joan Fuster. Allí ja tenim a les dones fixes de tots els diumenges. Així tot, esperem que vinga més gent i que s'anime a participar molta més gent. El diumenge que ve, el dia 1 de març, l'entrenament serà al Benirredrà, al camp de futbol de Benirredrà. Sabem que és un dels entrenaments més esperats, ja que l'Ajuntament s'involucra molt amb aquests entrenaments i des d'ací volem agrair-li tot el que va fer i tota la dedicació que li posa l'Ajuntament, tant l'Ajuntament com tant els veïns del poble, al dia de la cursa, amb tot el que fan. També ens donen algun obsequi, n'hi haurà algun obsequi en el pròxim entrenament, així que esperem veure-vos a totes. També volíem aprofitar per a recordar-vos que encara que l'últim dia de l'inscripció a la cursa és el 25 de març, solament podreu personalitzar-la fins al dia 5 de març. És l'últim dia. Si voleu inscriure's, posar-se el vostre nom a la samarreta o posar algun nom del grup en el que aneu a participar, recordeu que sols podeu fer-ho fins al 5 de març. I per altra banda, volíem aprofitar per a convidar-vos a la presentació oficial de la 13a cursa de la dona Vicky Foods, que serà el proper dia 4 de març a les 8 de la vespre a la Casa de la Marquesa. Esperem veure-vos a tots allí.